El president de la comunitat de regants de l'esquerra, José Pedro Castells, ha decidit deixar el càrrec després d'haver format part durant una dècada dels òrgans de govern de l'entitat. Castells, que ocupava la presidència des del novembre del 2013, després de vuit anys encapçalant el sindicat, ha adduït motius personals. Fins la pròxima Junta General de la Comunitat, prevista per al mes de novembre, assumirà el càrrec l'actual vicepresident Xavier Curto. El vicepresident del sindicat de Rex, Víctor dels Sors, també ha presentat la seva dimissió.